Aquests 2 anys han sigut 2 anys d'una feina empírica fascinant i amb un contingut que ha de romandre com una política de país. La lluita i la dinamització de la gastronomia en tots els seus àmbits. Cuinar és un acte polític i com a tal necessita un espai polític. Hem aconseguit quelcom que semblava impossible, que la gastronomia i el món acadèmic universitari s'unissin per entrar als fogons a les aules més excelses. S'han creat sinergies en molts àmbits i les hem vist. Extraordinari. Tot i així, el camí que ens queda és llarg, brillant i amb un recorregut inimaginable. Som un sector valedor del territori, del patrimoni, de la cultura, la societat i l'economia del nostre estimat país. La cuina catalana no ha de ser mai entesa com un estament acomplexat, que moltes vegades a la Pepa li he dit que tenim aquest complex de dir cuina catalana. Sota el meu concepte hem d'anar amb la boca ben oberta i amb l'esperit ben alt per tot el que hem fet, tot el que s'ha fet durant tots aquests anys i no oblidant els nostres predecessors. Centenars de professionals arreu encenen la flama cada dia perquè així sigui. Molts d'ells joves que fa anys que treballem en aquesta direcció i moltes vegades ens sentim com corredors de fons que per més que ens esforcem no sentim del tot la reconeixença ni el recolzament per part de les institucions. Persones que treballem en producte local de manera sistemàtica i que és el nostre patrimoni cultural gastronòmic. Som una franja de professionals que estem llestos per portar l'estandard de la cuina i del país. És per això que ha arribat el moment de fer el pas endavant, de ser nosaltres, professionals preparats per reptes de futur, de ser les cares visibles. Per això penso que des del govern se'ns hauria de donar una ajuda que tindria la recompensa per al país, tot millorant la imatge i la potència econòmica de Catalunya. Models com els de França o Euskadi, on els seus cuiners han estat ambaixadors de la cultura arreu del món, han obtingut un impacte directe en l'excel·lència i l'economia. Som un país petit, valent, on la cuina representa la nostra idiosincràsia i l'exponent més íntim i universal. La gastronomia ha de ser prioritària per a les polítiques de govern, on s'integren moltíssimes disciplines que són motor i futur del país. Moltes gràcies.